Hola, amics i amigues, sobretot amigues, què tal? Soc jo, el de la tele. Avui estic molt content, i estic content perquè ja tenim McDonald's. Això vol dir que la ciutat d'Igualada ja s'ha situat al mapa del món. Penseu que fins ara no sortíem ni a les fotos del Google Street. És que una ciutat sense McDonald's no és una ciutat. Com ja sabeu, Igualada es va haver d'inventar el plat típic de la ciutat. O més que res perquè no en teníem cap. I un dia, doncs, vam decidir que a partir d'ara les seves farcides, o una cosa semblant, seria el plat típic igualadí. Doncs jo ara, dintre de la meva immensa sabidoria, us proposo que a partir d'ara el Big Mac sigui el plat típic d'Igualada. Un moment. Sí? Ah, hola! És el Joan Vic, l'alcalde de Vilanova. Sí, digue'm, Machote. Ah, no ho sabia, no. Ja, d'acord. No, cap problema. Sí, vinga. Sí, gràcies. Una abraçada, Adéu. Res, era l'alcalde de Vilanova que em diu que el Big Mac és el plat típic de Vilanova del Camí. Ah, ara ho pillo! Big Mac! Joan Big Mac! Bé, no passa res. A Igualada ens quedem amb els nachos. Amics i amigues, vull dedicar el programa d'aquesta setmana a la presidenta de l'Associació de Dones de l'Anoia, la Maribel Noguer. Ha estat tan involucrada amb la causa que sabeu que només pot anar a comprar a una cadena de supermercats? Sí, el Mercadona. I per cert, ara que parlo de supermercats, sabeu quin és el supermercat on es roba més? El carrer Furt. Bé, aquests són els dos primers acudits del dia, o no, que serveixen per anar escalfant motors. Vaja, com les declaracions del Fraga o del Tardà. Bé, ells no escalfen, ells directament incendien. Ara us faré una miqueta de ràbia, L'altre dia vaig anar al Camp Nou, dissabte passat, vaig anar al Camp Nou a veure el partit de futbol. Barça 2, Real Madrid 0. De fet, no m'estranya que diguin que el futbol és com una religió. És més que una religió, perquè no conec a cap fidel que aguanti 2 hores de missa sota la pluja i a sobre, quan acabi tot, es foti a aplaudir. Bé, sí, hi ha alguns que ja m'han dit que segons a quines trobades de joves cristians, amb la presència del papa Benet XVI, doncs fan el mateix. Bé, amb la diferència que aquests no paguen. Ja m'agradaria veure a mi, si féssim pagar entrada, quants aguantarien. L'altra gran notícia de la setmana és que la Eloi Bertran intervindrà en una de les representacions dels Pastorets d'Igualada per commemorar els 50 anys de Pastorets de la ciutat. Es rumoreja que farà d'arbre, aprofitant el mateix guió de la pel·lícula Vicky i Cristina a Barcelona. Ja ho sé, per tots els fans de la Lloll, sí que no us agrada que faci aquestes bromes. És que a Igualada no es poden fer bromes ni acudits ni de la Lloll, ni de la cavalcada de Reis, ni del Sant Crist. Excepte el meu programa. Per cert, no sé si heu vist les imatges d'un periodista iraquià que en una roda de premsa es treu les sabates i li llença el George Bush, el president dels Estats Units, o com diria l'Alfredo Dazi, dels EEUU. I a sobre es queixen de que li tirés les sabates? Aviam. Uns tiren sabates i els altres tiren bombes. Voleu dir que això està equilibrat? No sé, Bueno, ara que parlem d'equilibris i desequilibris, parlem de la meva persona. Aquesta setmana no he anat a buscar feines. Més que res perquè estava molt cansat dels meus fracassos i ho he deixat córrer. Bé, a més encara no m'he recuperat del susto que em va fer l'explosió del cotxe, de quan feia de mecànic. Llavors aquesta setmana he decidit anar a recordar vells temps i anar a retrobar un vell amic d'universitat. A més, som 2 cracs mediàtics. És el Tomàs Molina. Sí, l'altre dia venia aquí a l'aeròdrom d'Òdena amb tot això de la marató de Tele3. I jo el vaig anar a veure.